bona tarda a tothom. Bé, nosaltres volem començar situant la nostra tasca en el projecte 1x1, perquè som professors de secundària tots dos i ens hem trobat en el centre amb la implantació d'aquest programa. I pensem que el que anava a passes massa lentes, la integració de les TIC a l'aula, ens ha arribat ara d'una forma una mica estrepitosa i de forma certament qüestionable. La reacció dels professionals doncs, ha estat diversa. En el nostre cas pensem que la podem prendre com una oportunitat d'innovació metodològica que està facilitada precisament per l'ús de les TICs i la sabem utilitzar com un instrument al nostre servei. No? En aquest sentit, com a innovació, hi ha tres elements que són el saber, el voler i el poder. És a dir, per fer innovació hem de saber allò que volem fer, hem de voler-ho fer, però també és necessari un context on es pugui actuar, és a dir, hem de poder realitzar allò que volem fer i que sabem fer. En aquest cas, el CREAMAT ens ha facilitat aquest context. Pensem que és una de les tasques molt importants que té i que en aquest cas s'està efectuant doncs, avui. I no serà suficient, serà important que també aquest poder, aquest context es trobi en el nostre propi centre, a part d'altres suports institucionals. Bé, i respecte a la nostra tasca concreta que ens han encarregat en el bloc de mesura, hem pensat que ens hem agafat com si ens fessin un encàrrec en el que presentem una alternativa al que s'ha publicat amb finalitats comercials. Això té dues vessants. Per una part, doncs, ens hem agafat, evidentment, amb molta il·lusió poder participar en aquesta cerca d'alternatives. I hem trobat, doncs, al començar a buscar, doncs, un recull de material que està preparat no per publicacions comercials, sinó per companys i companyes que realment han viscut a l'aula i que ho han preparat, que han fet coses a l'aula, a part d'altres, no sé, doncs l'NCTM, bueno, ja veureu que en les nostres materials doncs, hi ha molts reculls de webs o de material interactiu preparat per a altres persones. Per altre costat, doncs, el que pensem que ens diferencia de les publicacions comercials doncs, és que no només busquem activitats que se centrin en el treball de cada alumne, que això és important, però no és suficient. I considerem que el centre de l'acció docent és la interacció. I aquesta interacció és la que provoca doncs, la discussió a l'aula, com hem vist en altres presentacions, doncs, què és el que diferencia d'altres activitats. Doncs, la discussió i la conversa a l'aula, el treball en equip, i l'ús de materials diversos, no només de material informàtic, però també de material informàtic. Per tant, les activitats que us presentarem doncs, són activitats que en si soles doncs, el que intenten és afavorir aquesta gestió de l'aula per crear un marc interactiu, un bon context i que la paraula de l'alumne sigui doncs, també el centre d'aquestes activitats. En Xavier doncs, ara continuarà amb aquesta presentació. Sí, el bloc de mesura, per l'experiència que tenim de fer formació a centres, no? A més de profes d'aula, hem fet formació, ja ho sabeu alguns d'aquí, algunes, fa molts anys. No? Llavors, al passar pels centres hem vist que el bloc de la mesura és un d'aquells blocs una mica de segon nivell, de segona divisió. No? Quan parles de les matemàtiques a la secundària hi ha molta més preocupació, per exemple, per l'àlgebra. No? L'àlgebra és diguem-ne, tot el punt, el focus principal de preocupació de molta part del professorat. I per això volem començar amb una mica de reivindicació de la mesura, no? Que ens sembla que està una miqueta minusvalorada, no? Diguem-ne. Bueno, no cal repassar què és mesurar, ja sabeu que és donada una quantitat de dur, es verifica que existeix un lambda, això ja ho sabem, no tots els que estem aquí, ho sabem perfectament de quan hem estudiat i, evidentment, si volem que alguna vegada algun dels nostres alumnes o de les nostres alumnes entenguin què vol dir aquesta definició de llibre de matemàtiques, doncs hem de fer un llarg camí que comença no a secundària, que comença abans. I per tant, jo crec que hem de tenir molt en compte, si estem parlant del primer d'ESO, hem de tenir molt en compte què es fa abans, què saben de tot això
el nostre alumnat. Nosaltres vam partir d'això i ja veureu, després ho comentem. Clar, si vosaltres llanceu la pregunta, suposo que ho heu fet alguna vegada, nosaltres ho fem tot sovint, cada any, no? Quan llences la pregunta a alumnes de primer d'ESO, què és per vosaltres mesurar, és absolutament al·lucinant, no? És divertidíssim, però patètic, no m'enteneu què vull dir, no? És bastant trist que te n'adones que no en tenen ni la més remota idea, encara que més o menys saben de què va, però comencen a fer unes barbaritats de definicions que és tremendo. Però, bueno, per exemple, per què no començar per aquí? I aquesta no és una activitat que estigui penjada. Sempre hem de pensar que els materials que teniu aquí penjats en l'arc cremat no suplanten la nostra feina de cada profe, i tu has de triar la forma de començar el tema, i tu has de triar la manera com l'enfoques, i tu has de triar moltes vegades la pròpia gestió de la mateixa tasca que hi ha aquí penjada, i d'això dependrà en bona part l'èxit o el fracàs d'aquesta mateixa tasca, i per tant el teu èxit o fracàs quan vulguis donar això. Si comences per aquí, doncs el millor, i amb una mica de sort, el que lograràs és arribar a una definició com aquesta de treball, no? Doncs una comparació amb una unitat que hem establert prèviament. Una cosa així, a primer d'ESO, si al final d'un debat a classe, gastant-te pràcticament una sessió sencera, logres que aparegui aquesta definició però que surti del propi debat de l'alumnat, no que tu la dictis, doncs nosaltres considerem que ja és un bon pas per començar, no? Per què? Perquè la idea de comparació, mesura com a comparació, no la tenen en absolut clara. I fixeu-vos que encara menys el tema que la unitat es tria prèviament. No les he portat aquí, però hi ha moltes respostes d'alumnes que t'arriben a dir coses com què és mesurar, els metres que mesura una cosa, què és mesurar, agafem un metre i tots són metres, i tots són quilòmetres, i tots són metres, m'enteneu? No hi ha ni una sola vegada que cap alumne se li acudeixi dir-nos o parlar-nos de la capacitat, no? o parlar-nos del volum, o parlar-nos de la superfície, o parlar-nos de res més que no siguin els metres, els quilòmetres. Per què? Perquè, òbviament, perquè s'ha centrat tota l'atenció de la mesura en els canvis d'unitats lineals, del sistema mètric decimal, a més, i res més. I això és el que intenten els mestres de primària, intenten acabar ensenyant això, allò dels mínims, no? Allò dels mínims, que al final és un mínim que serveix de poc, no? Més val no treballar per mínims perquè al final arriba pitjor. La mesura, de fet, és un model de comparació i de quantificació de magnituds, i això és el que li dona la seva potència. La mesura, a més, és un bloc transversal. És pràcticament impossible que dongueu només mesura. Quan entres a donar mesura, estàs tocant tots els altres blocs de les matemàtiques, però tot sense excepció. Si voleu, ho diem al revés. La mesura com a bloc no té sentit. Si voleu, ho dic així, però en realitat jo el que dic és que no tenen sentit els blocs. Quan es van fer aquest encàrrec de la mesura, la primera preocupació que vam tenir la Pili i jo és com farem per fer un bloc exclusivament de mesura. Quan parles del significat de les fraccions, no comenceu per mesura? Doncs ja en direu com comenceu. És a dir, ja veureu que en aquest bloc les activitats tenen molta base en la història de les matemàtiques. Per què? Perquè veiem de com es va anar desenvolupant elements de la mesura en la història de les matemàtiques, i sabem perfectament que els egipcis eren molt bons en fraccions perquè mesuraven molt, i es van haver d'inventar sistemes complicadíssims amb les fraccions, que a més se les feien servir en número 1, i és un follon de carros de fraccions, i els escribes aquells, que els geòmetres o els escribes, no sé quins eren dels dos, tenien uns sistemes complicadíssims per poder, i tot això era per poder mesurar amb la màxima exactitud. Esclar, llavors com ho separem? Si la mateixa història de les matemàtiques ens demostren que una cosa va lligada a l'altra. Per tant, ens hem esforçat en fer un bloc, però ja veureu que constantment s'estan tocant altres temes. De fet, la seqüència didàctica que hem preparat es basa en això, no? És una de les 6 activitats matemàtiques de totes les cultures del món. Ja sabeu, això és de, si voleu, la referència és d'Alan Bishop, no? Si llegiu una miqueta Bishop, veureu que és una de les 6 activitats de totes les cultures del món. Per tant, la mesura s'ha de reivindicar. Abans algú reivindicava la geometria. La geometria sintètica, i és un pas important que s'ha anat perdent amb els anys. No? Fixeu-vos que hem acabat portant-ho tot molt a l'algebraïtzació, quan en realitat ens estem oblidant d'aquests altres blocs que són igualment necessaris, fins i tot per entendre bé l'àlgebra. I aquests lligams, moltes vegades el mateix professorat no el té clar, i quan el mateix professor no té clar aquests lligams, evidentment això ho està transmetent al seu alumnat a les classes de matemàtiques. I acaba que sembla que les matemàtiques siguin 5 assignatures, per trossos. Això és fatal. Si és això el que aconseguim, ho estem fent fatal. No? En el bloc de la mesura és una demostració clara de que això seria un gran error. Consideracions importants, que vosaltres les veureu, esperem que les veieu reflectides en la proposta d'activitats que tenim. Quina importància donem a l'experiència? Fixeu-vos, les matemàtiques separades del món real, les matemàtiques com a llenguatge formal,
No, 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 les matemàtiques, la mesura és una oportunitat per lligar amb l'experiència de les persones, amb l'experiència viscuda, amb les sensacions, amb la intuïció. La necessitat de manipular objectes, un altre anatema dels matemàtics, per exemple els grecs, ja sabeu. Vull dir, veieu, la mesura és un bloc que dona oportunitat de treballar aquests aspectes que en les matemàtiques no és sempre fàcil de trobar moments i bons per lligar amb continguts que donem. La mesura us els dona aquesta oportunitat. Tercer lloc, quina consideració es mereix l'error i l'exactitud? I especialment poso primer l'error perquè és el més important. Costa molt discutir sobre error. Jo quan veia els llibres de física, sabeu aquella primera lliçó de les llibres de física de tota la vida? Encara hi és, amb molts d'ells, que era error absolut i error relatiu. Jo recordo haver-la donat, haver-ho pres de memòria i mai entenia de què coi servia. Sobretot com una de les definicions deia valor exacte no sé què. Jo deia, però si no saps quin és el valor exacte, no sé per què serveix aquesta fórmula, no? O sigui, és una mica tonto. Bueno, això jo no ho havia entès mai, no? Doncs en matemàtiques hem de treballar la importància de l'error. I nosaltres hem d'utilitzar la mesura, per exemple, perquè és un bon moment per dir-li a l'alumnat que sempre que mesures t'equivoques. I això xoca molt a l'alumne. I per tant, el que és important a la mesura no és que intentis fer-ho el màxim de bé, això d'acord, però és que a més d'intentar-ho fer el màxim de bé, has de situar el marge d'error que estàs cometent. Per això totes les mesures serioses porten al costat el més menys no sé què o una petita frase que completa la mesura que s'ha pres. Això ho hem de donar a mates. Això no és de física, és de mates. Que a física ho donin, fantàstic, però nosaltres ho hem d'assegurar des de matemàtiques. Té repercussions, ara no hi entro, però té repercussions amb altres continguts de matemàtiques, doncs de batxillerat o fins i tot de la carrera. O, per exemple, la importància del context. La mesura et dona una quantitat enorme de contextos magnífics en els quals aplicar les mates i, per tant, demostraràs el valor explicatiu de les matemàtiques, no el valor màgic. Mira quina fórmula, mira com resol això, però és màgia, no saben com funciona. Funciona, però no saben per què. La resolució de l'equació de segon grau funciona, no entenen res, però funciona, surt el valor. Doncs amb la mesura no tindreu aquest problema, perquè en la mesura el context és molt potent i a part de que es lliga amb la realitat, i és una part de les mates que demostra l'aplicació de les matemàtiques en el món real i com ajuda a resoldre problemes de la gent. I això és gràcies a que els contextos en mesura són molt potents. I després, com controlem el pas de la mesura concreta a l'abstracte? Perquè clar, si hem dit que la mesura és un model que parla sobre les magnituds, doncs és evident que hem de passar del concret a l'abstracte. Si ens pensem perquè sàpiguen fer els canvis d'unitats de quilòmetres a decàmetres o de decàmetres a centímetres, que em direu vosaltres a la vida, quantes vegades es fan servir el canvi d'unitat de decàmetres a centímetres, no? Que és com una mica ridícul. I això és el que els estem posant a tots els exàmens quan parlem de mesures, no? Vinga i dale. O de decímetres quadrats a hectòmetres quadrats. Direu, qui fa servir aquestes unitats, no? Bueno, molt bé. Suposant que això ho donguem i ho aprenguin, però què? On està el pas a l'abstracte? Aquí no hi ha hagut cap pas a l'abstracte. Això és una mecànica pura i dura i el que esperaràs és reproducció. Abans de la secundària, què hi ha de mesura? Sobretot hi ha tres estratègies molt potents abans de secundària. La comparació directa, que normalment és amb llargària i pes, la comparació indirecta usant un intermediari i determinar una unitat no convencional i veure quantes vegades hi cap. Amb això de les unitats no convencionals, hem de dir un petit comentari. No sé si sabeu la quantitat de vegades que el nostre alumnat mesura la seva taula a pams. És impressionant. Feu la prova. I veureu quantes vegades han mesurat la taula amb els seus pams. I està bé, no?, que vagin mesurant la taula a pams, però ni tan sols som capaços de guardar les dades. Per exemple, si ho han fet a infantil, després ho fan al cicle mitjà, després ho fan al cicle superior, després ho fem a secundària, estaria bé agafar les dades, guardar-les, llavors treure-les i comparar. Això tindria molt més sentit. Això enriquiria l'activitat. I em semblaria bé enriquir-la d'aquesta manera. Però simplement, el de sempre, per tal que no es moguin de la taula, sempre tenen aquest marc de mesura. Això és un error complet, perquè després els hi volem explicar què és el que passa. A secundària volem que entenguin les unitats de mesura per grans... per mesures més grans i les subdivisions per mesures més petites. Però l'experiència viscuda de la mesura és una taula d'alumne. Com a molt és la classe, com a molt és la porta de la classe. Aquesta és l'experiència de mesura normalment que té l'alumnat. L'experiència de mesura directa. I fixeu-vos que de seguida saltem. I com que entra l'àlgebra en joc, desapareix ja l'experiència de mesura directa i passem a càlcul. Tot es calcula ja. Tot és una fórmula que donarà la mesura i no cal que t'aixiquis de la taula altra vegada. En el fons, fixeu-vos que el que volem és que no s'aixiquin de la taula. Llavors, les fórmules van molt bé.
Perquè tu li dius fa tant de llarg, fa tant d'ample, un dibuixet petitet, sempre dibuixets petitets, i calcula, calcula el volum, calcula la superfície, calcula no sé què, i després vindrà l'analítica i tornem-hi. Més del mateix. Per tant, ens hem de preocupar una miqueta, al començar l'ESO, de tornar a fer mesura directa. Mesura directa, aixecant el cul de la cadira, agafant instruments i som-hi. Bueno, per construir una seqüència didàctica, nosaltres tenim aquesta idea, que sí que és veritat que es pot partir de sistemes antropomòrfics, manipular materials i estimacions. Això és una bona manera d'entrar a la mesura. I això a primària ja ho fan, o haurien de fer. No sé si heu vist a l'anterior diapo que hi havia un interrogant, veieu a dalt? Perquè, esclar, la nostra experiència és que a primària no sempre es fa tot això. Això és el que diu que s'hauria de fer, però ja sabeu que a vegades no es fa. I per tant nosaltres no podem partir de la base que segur que ho fan. Doncs partint de sistemes antropomòrfics, manipulació materials, estimacions, s'hauria d'arribar a secundària a sistemes metrològics, instruments de mesura homologats i mesures exactes. I fixeu-vos aquest segon apartat d'instruments de mesura homologats que poques vegades que usem. Poquíssimes. És com si tinguéssim una mena de distància, mesures exactes, entre cometes exactes, perquè ja hem deixat clar el tema de l'exactitud. I llavors és interessant fer el treball de fer passar l'alumnat d'unitats arbitràries no convencionals al sistema mètric decimal. Fixeu-vos que l'alumnat a primària ja se'ls ha donat el sistema mètric decimal. Tan pobre com vulgueu, però ja se'ls ha donat. Però en canvi l'alumnat no sap com va costar arribar aquí. Tornem a la història de les matemàtiques. Tornem a la història. I veureu que entre les nostres activitats n'hi ha algunes que parlen, per exemple, de com es va establir el metre com a unitat universal de mesura. I va ser la primera base, sabeu, la Revolució Francesa i tot això. Ja ho veureu a les activitats quan remeneu entremig. No? Hi ha un parell o tres que parlen d'això. Per què? També per poder lligar amb la història de les matemàtiques. També se'ls ha de fer veure que les matemàtiques és un edifici que es construeix amb els anys i amb els segles. No s'ha acabat i per tant se'ls convida a participar amb ells. Normalment les mates se'ls ensenyen ja acabades a l'alumnat. Clar que hi ha poques vocacions de fer mates. D'una cosa que ja està feta i acabada, tu tens ganes d'entrar-hi? Coi, quan un és jove el que vol és participar en alguna cosa en construcció. La genètica, el genoma, no? El DNA, tot això, la medicina, el dret, cada judici és una novetat. Però és clar, si les matemàtiques ja estan fetes i acabades, jo no sé quin interès pot tenir per un jove anar a fer matemàtiques. Per tant, no ens n'oblidem d'anar posant cunyes constantment per fer-los veure que les matemàtiques es van construint i que hi ha moltíssimes coses a fer encara i que se'ls convida a participar-hi. Bueno, aquí hi ha una seqüència que no l'explicarem gaire, però és una miqueta de que s'ha de tocar una mica tot això, no? Volum, superfície, longitud, de passar d'antropomòrfics, sistemes antropomòrfics al sistema tridecimal, i llavors les relacions amb altres blocs, no? Amb altres blocs com les potències, per exemple, no? A partir del treball de volums, ja veureu després que parlarem de volums, doncs en una de les activitats que presentarem aquí, doncs amb el treball de volums pot saltar a potències perfectament d'una forma lògica i justifiques, en bona part, una qüestió numèrica i del bloc de numeració i càlcul, però en context. És a dir, les potències com a resultat d'una petita investigació relacionada amb la mesura, per exemple. I a més es relaciona amb moltes més coses. Això quan feu les activitats i les que us inventeu vosaltres ja ho veureu, perquè aquestes són mostres, però escolta, que no teniu per què seguir aquestes, sinó que si us ve una idea i la desenvolupeu, magnífic, no? Fins i tot millor, l'envieu al CREAMAT i segur que si la cosa funciona l'afegiran. Jo no sé si això està previst, perdoneu els de CREAMAT que no us ho he preguntat, però jo crec que seria bé que si desenvolupeu vosaltres noves coses que funcionen, envieu-les aquí al CREAMAT i que vagi reunint. I pot haver una mena de recull de tot això, jo crec que seria molt interessant. Us poso un exemple. Una de les tasques és a partir de mesures arbitràries tradicionals per demostrar-los què va representar el metre com a unitat de longitud universal i què va representar una segona tan important com va ser estipular el metre com a unitat universal. La segona cosa és crear un sistema mètric decimal, és a dir, col·locar el sistema mètric al damunt del sistema de numeració. Això té una transcendència brutal, sobretot perquè el canvi d'unitats és facilíssim. I xoca això amb l'alumnat, perquè diuen facilíssim, sempre ens equivoquem. Normalment sempre s'equivoquen perquè s'explica mecànicament. I quan tu expliques una cosa mecànicament, evidentment te'n dona si has de fer dividir o multiplicar per 1.000. I a l'alumne li és igual, perquè no té significat el resultat. Això és el resultat de fer-ho mecànicament. Clar, si no entén això, com voleu que... Bueno, doncs mireu. Per exemple, aquesta és una de les activitats. Una cana era amb 8 pams i cada pam era 4 quarts. 56 quarts, quantes canes són? Veieu aquest tipus de problemes?
Fixeu-vos que això és real, això són dades de Catalunya, no? Dels sistemes antics tradicionals de Catalunya. I aquí hi ha un altre, el segon pas d'aquest mateix exercici. No? I per què diem que és tan ric això? Us hem portat alguns treballs de nanos en paper, perdoneu, que suposo que això és anatema, amb tants ordinadors. Veieu? Doncs perquè hi ha una gran quantitat de coses interessants. No? Quan parlem de competències matemàtiques, mireu com la mesura ben plantejada, amb una activitat rica, tu pots aconseguir un desenvolupament competencial molt bo. Per exemple, ús de dibuixos, de representacions. Invita, aquest problema invita a representar, no a canviar d'unitats. Per què? Perquè en el moment en què tu li dones una equivalència que no és decimal, en lloc de pensar si han de multiplicar-ho per 1.000 o per 10 o per 100, el nano busca altres recursos. I el primer recurs, magnífic, és representar-ho. I clar, fixeu-vos el tipus de representacions que van fent. A baix teniu una representació de fraccions, magnífica. És la cana, en fan trossos, en fan quarts, i veuen que el resultat és visual. A més, fan bosses, no tot això. Aquí teniu un altre exemple. El gràfic de sota, aquest circular, boníssim. Jo no havia vist mai que als nanos els sortís de moto propi utilitzar un gràfic circular per poder resoldre un problema. No? Molt poques vegades ho havia vist jo. Després al costat hi ha operacions. Però veieu que les operacions estan al costat d'una explicació visual del que fan. Aquí en teniu una altra, veieu que les lletres són diferents, no? I perquè no digueu que us porto els exercicis dels bons de la classe, que mira que bé aquest, no? Doncs també n'hi ha algun que no és tan bo. Aquest, per exemple, fixeu-vos quina quantitat de canes que va fabricant i per fer l'equivalència. Clar que després ja se n'adona que pot anar més ràpid, fixeu-vos, però primer ho ha fet poc a poc. Aquest, que ha de dibuixar totes les canes una per una, si no, no comprèn el problema. Aquest està mostrant doncs, que el salt a l'abstracte el té molt més lluny encara, no ha fet. En canvi, hi ha altres que ja poden oblidar-se del dibuix i anar directament a l'abstracció. I aquest és un exemple claríssim. És un nano suspès de matemàtiques a primària, suspès de matemàtiques a primer d'ESO, i bueno, un desastre d'aquells tal. Doncs mireu el que fa aquí sota, hi ha una proporció que calcula genial. Aquest nano, que està suspès de mates no fa quants anys, fixeu-vos que posa una cana a la seva manera, són 8 pams, després va posar 0,5, són 4, i fixeu-vos que entremig hi va afegir el 0,75 i a sota el 0,25. Fixeu-vos el que està fent, quines proporcions més maques. I està resolvent el problema que se l'estava demanant. I el fa bé. Però mireu les boletes i no us dic l'ortografia i el que està escrivint, que ni s'entén, no? Vull dir, perquè veieu que és que això enrotlla tots. Abans parlava, bueno, la majoria de coses que ha dit abans que nosaltres el Lluís Mora, les compartim plenament, no? De que si tu planteges activitats riques a classe i les gestiones d'una forma adequada, enganxes a tot l'alumnat. Bueno, hi ha molt poques excepcions que no es posin a treballar. Això és una manera d'atendre la diversitat. Veieu? Aquí està mostrant-se el pensament del nano. Aquí tu pots avaluar competències. Tu aquí pots avaluar competències, perquè t'està mostrant el pensament. Un altre? Aquest ja és quan anem al sistema de mètric decimal. Veieu la representació que fa de com es van obrint les unitats, una de l'altra de l'altra? Bueno, aquest ho fa d'una altra manera, el mateix. En el fons, de què es tracta això? Mireu, les activitats que hem preparat es tracta de que puguin provocar l'aparició a la vostra aula d'actuacions competents. Actuacions competents és l'únic que podreu veure de l'alumnat. Les competències no es veuen, però les actuacions sí. I aquestes actuacions competents seran les que us permetran avaluar competencialment a l'alumne. I si no, com? Amb un examen al final de tema? Que algú me l'ensenyi quin serà aquest examen, En què es basa això, per tant? Es basa en que quan vosaltres feu una activitat a l'aula, canvieu una mica la línia tradicional. En lloc de començar per tu mostrar la lògica interna de la teva assignatura, les eines magnífiques que al cap d'anys i anys s'han aconseguit reunir de matemàtiques, en lloc de començar per aquí, comença per plantejar-li la resolució d'una situació problemàtica. És la primera de dalt, el primer engranatge de dalt. I són com engranatges perquè una roda mou a l'altra. Si tu li planteges a l'alumnat resolució de situacions problemàtiques, l'estàs posant davant de la necessitat del pensament lògic i del treball cooperatiu. I si tu logres que hi hagi pensament lògic, hi haurà idees pròpies i per tant hi haurà alguna cosa a comunicar. Tan preocupats que estem per la comunicació de les idees matemàtiques i fem bé d'estar-ho, perquè ho tenim fatal, totes les proves PISA ho van demostrar cada 3 anys, no? que demostren que estem fatal en tema de comunicació d'idees matemàtiques, doncs no vulguem moure l'engranatge sol.
perquè l'alumne comuniqui bé idees matemàtiques, primer hem de provocar que n'hi hagin d'idees a comunicar. I si nosaltres fem les classes de forma reproductiva, jo t'explico, jo et poso uns exemples, tu ara fes el mateix que t'he explicat jo, l'únic que lograràs serà reproducció. Però no esperis que hi hagin idees a comunicar, perquè tu li mostres i ell fa exactament el que tu li demanes i així ja treu un 10, doncs per què fer més? No són tontos els nanos, de seguida veuen que si amb això n'hi ha prou, no aniran més enllà. Bueno. Passem ara, us ensenyarem alguna de les activitats perquè veiem que com queda reflectit el que m'ha anat explicant. A veure, aquesta, per exemple, construint un cub, es tracta de que els nanos entenguin què vol dir la unitat i que, com dèiem al començament, doncs, la unitat pot ser qualsevol, la que nosaltres establim i no la que ja ens ve donada. Nosaltres establim que és la unitat. Aquí han de construir unes quantes peces que estan aquí fotografiades i aquestes quantes peces, al final, amb elles, com si fos una mena de trencaclosques, doncs formen un cub. A sota es veuen quines són les peces i tenen unes dimensions determinades que els hi dones perquè construeixin i després han de passar doncs, a veure i comparar unes peces amb unes altres. Primer posen les dimensions, fixeu-vos en la relació que té tot això amb el volum, que per nosaltres és molt evident que un prisma que fa 2x2x3 el seu volum és 12. Bueno, primer de tot 12 què, no? Doncs seran les peces que tenim, les que hem agafat per unitat, però a més aquesta evidència nostra de que 2x2x3 fa 12 i que per tant el volum és 12 pels nanos, de resulta que ho descobreixen. Quan ho hem portat a l'aula ens hem adonat que els nanos es quedaven parats de que, ai, 12, ostres, i 2x2 són 4, 4x3 fan 12 i s'han quedat. I després la suma total doncs, del cub, el cub resultant i quin és el seu volum. Tot això és una experiència que tot el que a nosaltres ens sembla que, com que és tan clar, els nanos doncs, els hi podem explicar de paraula i ja ho veuran, doncs no. Pensem que el material, en aquest cas, serveix perquè puguin fer aquest pas i aquest ganxo amb l'extracte, que facin, primer manipulin o comprovin ells i llavors treguin ells les seves pròpies conclusions. I vagin construint el coneixement, tot això són activitats que es fan en equip i la fitxa la fa de fer tothom. I quan passem a continuació a comparar unes peces amb unes altres, doncs d'una manera molt normal estem utilitzant les unitats, vull dir que cada peça, o sigui, cada construcció, cada prisma, l'estem utilitzant ara com a unitat, omplen aquesta taula i quan miren aquesta taula resulta que se troben que tota la diagonal està feta d'uns i una altra cosa que se troben, tot això després els hi demanem, els hi preguntem què signifiquen aquests uns. Però a més, queda una part, un triangle i un altre triangle, queden dues parts simètriques en les que les fraccions són, una és la inversa de l'altra. Si una peça fa un terç d'una altra, l'altra és tres vegades la primera. Si una és dos terços, l'altra és tres meitats. Per tant, el concepte de fracció inversa també agafa sentit, que difícilment el trobem que agafi sentit. Bé, tot això és per anar treballant, però un cop han treballat en material, pensen que efectivament està molt bé llavors trobar recursos que ara ens ajudin a consolidar allò que han anat els descobrint. I per exemple, en aquesta pàgina web, que posem aquest enllaç, doncs aquí se treballa també el volum, com ho veieu, i hi ha activitats que són molt interessants, que pensem que realment estan bé i que bé, un cop han treballat i hem qüestionat a classe i hem discutit a classe i hem vist moltes coses, ara a nivell més individual, si convé, o després també fent activitats aquí, després poder-les tornar a comentar, doncs faran activitats més riques i ens aturarem allà on cadascú doncs, li sembli. Dependrà de la gestió d'aula que faci el professorat. Hi ha una altra similar, que els estàs explicant, no. Hi ha una altra similar, però en comptes de ser amb volum, doncs amb superfícies, amb el tangram, aquesta, perquè pot ser més fàcil que tinguem tangrams a l'aula. Aquesta anterior dels policubs és un dels materials que us recomanem perquè serveix i dona molt de sí per moltes coses, però en tot cas cadascú ha de trobar i ha de saber el material amb què se troba a gust i conèixer-lo i tot això, no? Però el tangram pot ser més fàcil de tenir. I l'activitat és la mateixa, només que amb superfícies. També amb el tangram doncs, tenim les superfícies, cada superfície li posem doncs, una etiqueta
I llavors doncs, fem el mateix que abans, doncs, comparem les peces, tornarà a passar jo mateix de les fraccions que dèiem, dels uns, tornem a dir a veure què significa, que els nanos en parlin, al final descobriran doncs, què és mesurar, què vol dir comparar, que la unitat no està establerta, sinó que és la que nosaltres establim, etc. I després hi ha també un material, també hi ha un enllaç, bé, també per treballar bé, d'una altra manera, val? Per treballar ja un cop ho hem fet tots a classe, en grup i ho hem comentat, doncs podem fer aquesta activitat i activitats amb... tornant una altra vegada a la fitxa. Sí, aquí hi ha unes preguntes bé, per fer reflexionar i que allò quedi constància, perquè tot el que fem manipulant, tant si és en material manipulable com si és en material informàtic, és important que el nano no se quedi només amb això, sinó que realment reflexioni o parlant o escrivint, perquè que comuniqui tot allò que ha estat fent i que ha estat descobrint. No ens podem parar en dir, mira, fes aquesta activitat aquí a la web o aquesta activitat amb el Tangram i ja està. No, s'ha de recollir el que ells comuniquen. I bé, acabem, per exemple, amb un petit repte, que és estimar doncs, el pes del Tangram. A partir del que pesa un triangle, una de les peces, doncs, trobar quin és el pes de tot el Tangram. Aquí després que ho comprovin, clar. Bé, hi ha alguna altra... Quina altra tenim? Pensem que amb aquestes que heu vist, doncs, poder com a mostra ja serà suficient. I les altres les podeu veure penjades. Gracias.